Hola, en este tutorial hablaremos sobre los deportes. Empezamos. Jo practico ioga. Jo practico ioga. Jugo a tenis. Jugo a tenis. M'encanta el futbol. M'encanta el futbol. De petita jugava a bàsquet. De petita jugava a bàsquet. A la platja jugo a vòlei. A la platja jugo a vòlei. El meu fill juga a ping-pong. El meu fill juga a ping-pong. Vaig aprendre a nedar amb 3 anys. Vaig aprendre a nedar amb 3 anys. M'agradaria aprendre arts marcials. M'agradaria aprendre arts marcials. L'escalada la veig perillosa. L'escalada la veig perillosa. De petita m'agradava molt patinar. De petita m'agradava molt patinar. El ball és un esport. El ball és un esport. No m'agrada anar a córrer. No m'agrada anar a córrer. M'agrada molt caminar per la muntanya. M'agrada molt caminar per la muntanya. De tant en tant vaig en bicicleta. De tant en tant vaig en bicicleta. A l'estiu practico esports aquàtics. A l'estiu practico esports aquàtics. Quan fas esport, t'has d'hidratar. Quan fas esport, t'has d'hidratar. M'avorreix anar al gimnàs. M'avorreix anar al gimnàs. Aquí hi ha molta afició a l'hoquei patins. Aquí hi ha molta afició a l'hoquei patins. El futbol sala és més ràpid que el futbol de camp. El futbol sala és més ràpid que el futbol de camp. I el més important, practica esport. Fes esport. Posa't en forma.